La ciutat ha de ser... El Consell d'Infants de Granollers ha fet balanç aquest dijous de la feina feta durant aquest curs. Un any molt actiu en què han participat en la redacció del nou Pla d'Infància i Adolescència de Granollers. Entre les propostes presentades, idees a favor de la igualtat de gènere i els drets dels infants, una ciutat amb més civisme i millor interrelació entre les escoles. Perquè doncs, la ciutat fos més a la mida dels nens i les nenes i, per tant, han fet una aportació decisiva al document que intentarem portar al ple del mes de juny, un document que marcarà les polítiques locals en aquesta matèria fins al 2024. Els nens i les nenes protagonistes de la definició del seu propi futur. Consellers i conselleres també han participat activament per buscar idees sobre com han de ser les biblioteques del futur i han posat el seu granet de sorra en festes com la Cavalcada de Reis acompanyant el Patge Gregori o el Carnaval. La sessió d'aquest dijous ha servit també per acomiadar els alumnes de 6è que ja porten 2 anys al Consell i que l'any que ve començaran l'ESO. Ara que acabo, doncs, em dona una pena perquè m'ho he passat molt bé amb l'Ajuntament i hem aportat moltes idees i m'ha agradat molt estar. Em quedo amb els amics, l'experiència i, sobretot, com aprens durant aquest període de temps a comunicar-te, a parlar i tot això. El Consell d'Infants de Granollers està format per una 20ena de nens i nenes representants de les 16 escoles de la ciutat.